Plou poc sobre la nostra comarca, però per a lo poc que plou, doncs plou poc, i això és més que evident. Però segons es mire, plou prou o plou sobrebanyat sobre alguns temes, com és el cas de la llei d'amnistia, la situació dels nostres llauradors i ramaders, les injustícies socials, a totes aquestes grans qüestions, convé afegir que ens trobem en la jornada 712 de la guerra d'Ucraïna, i que fa 159 dies que es va produir un terratrèmol de fortes dimensions a la regió de l'Atlas i no tenim notícia, i que avui fa 130 dies que va començar el destrellat de Netanyahu sobre la franja de Gaza. Mentre tot això està surant en el panorama global, doncs ara va i no ens deixen, a nosaltres no li deixen a la català disparar una mascleta a Madrid. Tu creus?